Bé, ara estem amb l'entrenador que ha guanyat el partit, que és l'Oriol Ramoneda. Bueno, en veritat, sí, els dos primers quarts no hem estat bé, sobretot en defensa. No per falta de ganes, perquè volíem robar la bola, volíem defensar molt agressiva i el que fèiem era generar situacions de superioritat per part d'elles, perquè ens superaven i a partir d'aquí generaven i trobaven tirs còmodes i així em portaven 7 triples a la mitja part, no? Sí. Bueno, és una cosa que a la mitja part hem intentat corregir, que havíem de fer una bona defensa. Una bona defensa no vol dir apretar molt, vol dir que la teva jugadora no tiri fàcil, no? Llavors no hi ha tantes ajudes, els llançaments són puntejats i podem agafar rebot i córrer, que és el que ens agrada, i el tercer quart ha sigut així. Per sort hem pogut treure un partit molt difícil, Sí, que sí, no? és molt igualat. Jo crec que l'Espanyol sí que és veritat que ha tingut uns canvis, ha canviat d'entrenadores, ha canviat de jugadores, però són jugadores que no tenen res a perdre, que són bones jugadores i que aquí és molt difícil. Parlàvem abans del partit amb el grup Barna, nosaltres d'això hem intentat que les jugadores en fossin conscients, no? Això sempre és difícil, però bueno, jo crec que a la mitja part elles han vist que, ostres, perquè hem anat 3 a sota, però anàvem 15 o 16. 17. 17. Llavors, bueno, això també ens ha fet veure que realment aquí és complicat i que és una lliga molt igualada.